Hola, soc Sonia Bravo i avui et porto la meditació Abraça la teva ira. Troba la teva postura més còmoda, sentada o tombada. Relaxa el teu cos. Troba la teva postura més còmoda. La que tu triïs estarà bé. Amb la base connecta amb la terra i amb la punta de la teva coroneta connectaràs amb l'eteri. L'esquena, ferma però flexible, com una canya de bambú. Els teus braços estaran relaxats damunt de les teves cames o ginolls. La teva mirada la col·locaràs a l'entrecella, aquest punt d'energia. La llengua la col·locaràs darrere de les dents superiors al paladar superior. I en aquest moment et demano que posis un lleu somriure als teus llavis. Si estàs tombat, els braços han d'estar al costat del teu cos, amb els palmells mirant cap a dalt. I escolta la meva veu per no adormir-te. Inhala i exhala lenta i relaxadament. Inhala i exhala lenta i relaxadament. Amb aquesta respiració conscient, observaràs com entra l'aire per aquest triangle que forma el teu llavi superior i el teu nas, i com surt l'aire a l'exhalar per el teu nas. Observaràs si és igual de llarga l'inhalar que l'exhalar, si entra i surt a la mateixa temperatura. Observa com si fossis un detectiu. Observa també com entra l'oxigen fins on arriba. Si portes l'aire fins al pit, fins a l'abdomen, com és la teva respiració conscient? Observa una miqueteta més. Ara et demano que observis com et sents, com està la teva ment, com està el teu cos. Segurament la teva ment està més en calma, més relaxada, i el teu cos també. A poc, amb la teva respiració conscient, vas relaxant tot el teu cos, començant des dels peus, genolls, cadera, tronc, braços, espatlles, coll i cap. I has dit al teu cos que es relaxi completament. Molt bé. Inhala i exhala lenta i relaxadament. A poc, amb aquesta respiració conscient, cada vegada et sents més relaxat. A poc, vas viatjant al teu món interior. Recorda que si et passa un pensament, no passa res. És com un núvol del cel.
l'observes i el deixes passar. Recorda també que no hi ha manera de meditar malament. Fes-ho sempre com si fos la primera vegada. Senta't a meditar amb la mateixa il·lusió. Una de les principals causes del nostre sofriment és la llavor de la ira. I en aquest moment et demano que miris amb amor dins teu. Busca la teva ira, abraça-la i reconeix-la. Busca dins teu aquest raconet on ella s'amaga. Observa-la, atén-la, amb ternura, amb humilitat. En comptes de suprimir-la, d'amagar-la. Som més que la nostra ira, molt més que el nostre sofriment. A vegades ens enfadem ràpidament, fàcilment, i unes altres no. Som capaços de conservar la calma i no ens deixem portar per ella. Què passa dins nostre? Com et sents ara? Sents alguna emoció? Inhala i exhala, lenta i relaxadament, amb amor cap a tu, amb humilitat cap a tu. Inhala i exhala amb amor. Sent com una llum blanca entra dins teu i va sanant les teves emocions. A poc, la força de les llavors negatives es van reduint lentament. És la nostra manera d'afrontar aquestes situacions de la vida per evitar que no s'apoderin de nosaltres. Canviem la manera en la que ens alimentem de tot allò que ens envolta. De les coses positives, de les negatives, d'allò que ens envenena i intoxica. Així tindrem la força per deixar que al nostre interior creixi el millor
i ja no serem víctimes de la ira. I des d'aquí, inhalant i exhalant aquesta llum blanca amb amor i gratitud per aquest aprenentatge, aquí i ara, en aquest moment present. Ara, en aquest moment, et demano que recordis que tu no ets aquesta ira. I amb un somriure als teus llavis, donant-te amor a tu mateix, a tu mateixa. I en aquest moment present, accepta que tu tries la manera en què reps la informació. Depèn de tu com viure-la. Si la vius des de l'amor o la vius des de la ira. Tu decideixes. La ira ens ajuda a reaccionar. Ella sempre existirà. Depèn de tu. Com rebre-la. Depèn de tu l'atenció que li prestis. Inhala i exhala, lenta i relaxadament. Des d'aquí, i a poc, vas tornant a aquest moment present, en aquesta sala, en aquest lloc que has triat avui per fer aquesta meditació. Amb la teva respiració conscient, vas tornant al teu cos, aquest cos en el que vius, en el que habites, és la teva casa. I es mou en cada inhalació i en cada exhalació. Amb aquest oxigen que entra al teu cos va regenerant les cèl·lules, les restaure. El tractes amb amor, li dones vida. Inhala i exhala lenta i relaxadament. I a poc, lentament, vas sortint, vas movent els dits dels peus, les cames, el tronc, els braços els pots estirar per damunt del teu cap, cap a un costat, cap a l'altre. I quan tu sentis que estàs preparat, preparada, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namasté.